Molt bon dia. Sigueu benvingudes i benvinguts a l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, la UPC de Terrassa. Som en aquests moments una de les tres escoles d'enginyeria més grans de tot el país. I dintre de les nostres aules, a les nostres instal·lacions, podeu trobar oferta formativa d'un total de 10 graus acadèmics, 2 de l'àmbit aeroespacial, 7 de l'àmbit industrial i un grau de l'àmbit audiovisual. Tenim, doncs, una oferta acadèmica, una oferta formativa incomparable dintre del marc de la Universitat Politècnica de Catalunya. La nostra escola és el resultat de la fusió de dos antics centres, la EET i la ETSEIAT, i en aquests moments acull aproximadament 4.500 estudiants. La nostra escola forma part d'un campus urbà. La CEIAT està en aquests moments ubicada al mig de la ciutat de Terrassa, molt ben comunicada. El fet que som una escola urbana és un tret diferencial que tenim respecte a d'altres escoles d'enginyeria del territori. La formació en tecnologia i la formació en enginyeria és de les formacions més completes i útils per a aquest segle XXI. Aquest és, sens dubte, el segle de la tecnologia i nosaltres farem els possibles perquè els nostres titulats i titulades desenvolupin, a més de l'adquisició de coneixement, tota la capacitat de mostrar les seves habilitats, les seves competències per a la resolució de problemes de manera eficaç, de manera efectiva, gestionant els recursos que tenim al nostre voltant, amb flexibilitat, amb creativitat i adaptant-nos al canvi. El món canvia molt ràpidament i volem que el nostre estudiantat siguin els professionals que facin que aquest canvi sigui possible i amable. Dintre de les titulacions que oferim a l'ESEIAT, trobareu dos de l'àmbit aeroespacial. A l'ESEIAT hi ha l'oferta del grau en Tecnologies Aeroespacials que, juntament amb el màster universitari en Enginyeria Aeronàutica, habilita per la professió de l'enginyeria aeronàutica. És, per tant, aquesta una formació que es completa després del grau amb un màster de 2 anys. També tenim el grau en vehicles aeroespacials, que és un grau habilitant i que després de 4 anys habilita per la professió d'enginyeria en vehicles aeroespacials. Tenim 7 graus de l'àmbit industrial. Un d'ells, el grau en tecnologies industrials, que amb el màster que es faria a continuació, el màster universitari en enginyeries industrials, habilita per a l'exercici de la professió d'enginyer o enginyera industrial. Els altres graus que tenim, graus habilitants i graus que tenen molt bona acollida, molta demanda, tant per part de l'estudiantat com per part de la indústria, són el grau en enginyeria química, el grau en enginyeria elèctrica, el grau en enginyeria electrònica i automàtica, el grau en enginyeria mecànica i el grau en enginyeria tèxtil. Tenim també dintre de l'àmbit industrial un grau en enginyeria de disseny i desenvolupament de producte, que és un grau fonamentalment orientat a ser aplicat en el disseny i desenvolupament de qualsevol producte de l'àmbit industrial, aeroespacial o de qualsevol altre servei. En l'àmbit de les telecomunicacions tenim el grau en sistemes audiovisuals, que és un grau amb un elevat índex d'activitats pràctiques. Tots els graus que es fan a l'ESEIAT tenen com a particularitat que el percentatge d'activitats pràctiques que es duen a terme és molt més elevat que en altres centres homònims. És, per tant, la nostra escola, l'escola que aplica amb més intensitat el learning by doing, aprendre fent. És per això que donem molt d'impuls als projectes d'estudiantat, els projectes que queden dintre del marc del Inspire3, com seria l'equip del cotxe de carreres, el Eco Racing, que competeixen amb la Fórmula Student amb un vehicle monoplaça desenvolupat, dissenyat i fabricat pel nostre estudiantat. Tenim també l'equip de Motospirit, que són el grup d'estudiantat que desenvolupa, construeix i competeix amb una moto elèctrica que han fabricat ells mateixos. Tenim també tots els equips de l'àmbit aeronàutic que poden ser estudiants de qualsevol dels graus industrials, aeroespacials o de disseny
i que són el grup Trencalós, el grup Venturi, el grup Neslab, el Cosmic Research o a tots els equips, tots els projectes que es desenvolupen dintre del UPC Space Program, com seria doncs, el laboratori, com seria el desenvolupament d'un vehicle que pugui circular per la superfície de la Lluna o d'un planeta, o com puguin ser drons de control aeri. Tenim també un grup d'estudiantat que desenvolupa noves tecnologies en l'àmbit de les energies renovables, el Solar Campus, i que tenen el camp de treball al sostre de l'edifici Gaia. Som una escola que entenem que el vincle entre la universitat i la indústria és clau. És per això que celebrem fires en les quals la indústria, les empreses, venen de primera mà el talent del nostre i és l'oportunitat que té el nostre alumnat de posar-se en contacte amb els futurs, amb les futures empreses que es puguin emplear, que es puguin contractar. Una d'aquestes activitats és el Fòrum d'Empreses, que aquest any es va celebrar els darrers dies de febrer, que va tenir una acollida impressionant, la premsa se'n va fer ressò, i l'altra activitat és el Speed Recruitment, on són xerrades breus, one-to-one, entre algú d'empresa, de recursos humans, i el nostre alumnat, el nostre estudiantat, que pot participar i interessar-se en el que fa aquesta empresa. Apostem per la internacionalitat del nostre estudiantat. És per això que us animarem a que feu una part de la vostra formació en algun dels centres amb els quals tenim conveni de dobles titulacions. Aquests centres per tot el món i els convenis són tant per fer una part del màster com per fer una part del grau. Hi ha la possibilitat de que feu una part de la vostra formació en algun centre que encara no tenim vincle, no tenim conveni de doble titulació, però tot i així serà part de la vostra oferta formativa i ajudarà a conèixer altres realitats. Com a escola entenem que l'aplicació de l'enginyeria es fa a la indústria. És per això que us animarem a que feu una part de la vostra activitat formativa dintre de l'empresa. Les pràctiques d'empresa són un dels eixos de la nostra escola. L'any passat vam signar més de 1.300 convenis amb empreses i amb cadascun d'aquests convenis un dels nostres membres, algú del nostre alumnat, formava part com a enginyer o enginyera júnior d'alguna empresa del sector industrial, aeroespacial o audiovisual. Aquestes activitats formatives contribueixen a que la formació sigui molt més transversal i a desenvolupar activitats i competències professionals. La vida universitària és una part important per nosaltres. Per això us animarem a que formeu part de les associacions i de les activitats culturals que es duen a terme dintre del campus, de la mà de tots els grups d'estudiantat que han engegat colles de castellers, orquestres, etc. Participem en multitud de fires de talent jove, de fires de secundària, fires de tecnologia, fires de robòtica. Acollim dintre de les nostres parets a tots aquells de secundària que han de fer una visita. Som una escola oberta, som la vostra escola, volem ser la vostra escola. Si el vostre institut, el vostre centre de secundària, té interès a visitar-nos, feu-nos-ho saber i us organitzarem una visita. Som una escola oberta a totes les realitats de la societat. És per això que intentem que el nostre alumnat sigui sensible a temes d'inclusió. Apostem per al compromís social. És per això que molts dels projectes que desenvolupa el nostre estudiantat estan orientats a millorar la qualitat de vida de les persones. Destaquem, dintre d'aquestes iniciatives, el projecte de final de carrera d'uns estudiants que van desenvolupar una cadira de rodes low cost per tal que qualsevol comunitat, per pocs recursos que tingués, pogués tenir una cadira de rodes, o a l'equip YouHandle, que van desenvolupar una peça molt senzilleta per impressió 3D, però que permetia a persones afectades per lepra poder menjar amb autonomia. És aquest un moment molt especial per nosaltres. Aquesta pandèmia del Covid ha fet que la creativitat vinculada a la tecnologia surti a proporcionant solucions a problemes imprevistos. Enginyeria és solucionar problemes amb enginy.
En tant que tenim un problema, hem posat l'enginy de tota la comunitat tecnològica al servei de la societat. La resiliència universitària en aquest temps de pandèmia, aquesta capacitat de reacció, el compromís per part del nostre estudiantat amb la societat, ha quedat de manifest en els projectes que s'han dut a terme durant aquest període de confinament. Destaco l'activitat de l'Intexter, a l'Institut Tèxtil de Terrassa. Els seus investigadors i investigadores s'han posat al servei de la societat amb tot el seu know-how per proporcionar informació sobre els millors teixits per elaborar mascaretes segures, fiables. Aquest és un dels millors exemples de que la recerca està plantejada i està proposada per servir a la societat. El nostre estudiantat, vinculat al projecte Telecomunica't, ha col·laborat molt intensament durant aquest període de confinament per gestionar recollida de dispositius en desús que la societat ha donat generosament per adaptar-los i poder-los cedir als hospitals de manera que persones passades afectades per Covid poguessin tenir un dispositiu amb el qual poder-se comunicar amb les seves famílies o amb els seus éssers estimats. La tecnologia ha posat amor, ha posat humanitat allà on la malaltia ens l'estava llevant. I tenim també la comunitat de makers, la comunitat de persones que, amb tot l'enginy i la seva capacitat de resposta, han estat creant salvaorelles, respiradors, dispositius per ajudar a que tot anés millor. A la nostra comunitat tenim perfils diversos. Aquest seria el cas d'en Pau Serra. Pau Serra, metge, bomber i estudiant d'enginyeria aeronàutica, que en aquests moments ha estat un dels actors claus en la gestió i desenvolupament d'hospitals de campanya. En aquestes condicions hem mostrat que som una comunitat intel·ligent. Hem mostrat que som capaços de respondre en un temps immediat per proporcionar la millor de les solucions amb els recursos que tenim al nostre abast. Per què la nostra escola és l'escola? Doncs intentaré convèncer-vos amb unes quantes raons. Portem més de 100 anys d'experiència formant enginyers o enginyeres de l'àmbit industrial, aeroespacial i audiovisual. Considerem que aprendre fent activitats pràctiques és la base del millor aprenentatge de la tecnologia. És per això que som l'escola amb més percentatge d'activitats pràctiques de totes les escoles d'enginyeria de la UPC. Tenim una satisfacció molt elevada entre els nostres titulats i titulades, més del 85% reconeixen que tornarien a estudiar a la nostra escola. I, per l'ocupabilitat, tenim un índex d'ocupabilitat proper al 100%. Abans d'un any d'haver acabat la titulació, més del 95% de l'estudiantat troben feina. Som una escola dinàmica, flexible, ens adaptem als canvis i intentem formar professionals que també s'adaptin als canvis i a la nova realitat que va canviant dia a dia. Tenim una gran oferta d'assignatures optatives per complementar la troncalitat o l'obligatorietat dels nostres plans d'estudis i tenim una molt bona oferta d'assignatures en anglès. Després de 4 anys d'estudi a l'ESEIAT, arriba un dels moments més emotius, la graduació. L'acte de graduació és la darrera activitat que farem tots plegats. És en aquest moment on, que veieu aquí a la imatge en primera fila, comparteixen un moment emotiu, un moment de reconeixement que la nostra comunitat de professorat i de personal d'administració i servei fa el seu esforç. Reconeixem que ja són professionals i al fons, a la zona que es veu blava, veieu a les famílies. És una activitat emotiva. Ens agradaria molt pensar que si vosaltres veniu a estudiar a la nostra escola en 4 anys, sereu protagonistes d'aquesta imatge. Podeu trobar informació de les nostres titulacions al nostre web i podeu consultar totes les dades i contactar amb nosaltres per correu electrònic o seguir-nos per xarxes. Tenim presència a LinkedIn, a Instagram, a Facebook i a Twitter. Som una comunitat acadèmica que tenim com a lema que el vostre talent és el nostre prestigi. Confiem amb què serà el vostre talent el que construirà la societat futura i tecnològica del segle XXI. Veniu a estudiar a l'ESEIAT.